Jo ja havia treballat amb l'editorial, amb Vincle, realitzant la coberta de Jo sóc així i això no és un problema, de Fanny Grande, i l'experiència fou molt bona per a totes les parts, tant per a l'autora com per a l'editor com per a mi, i així que va sorgir aquesta... Me van tornar a contactar per a il·lustrar Proserpina. A més de la il·lustració de portada, havia de fer 4 il·lustracions interiors, unes 2 per acte, que 2 actes l'obra. De totes les imatges que havia triat, vaig triar l'última imatge que havia fet, on es veia Proserpina guaitada a la cova, mirant cap a fora, cap a la primavera i cap al sol. Em semblava una bona imatge perquè es veu a la protagonista d'esquenes, cosa que desperta l'interès i estèticament podria funcionar, però després vaig pensar que a la imatge també es veu un dimoni, si us fixeu ahir a l'esquerra baix, és Escàlac, un dels dimonis de l'Avern, i que potser posar aquesta imatge a la portada era d'alguna manera com dir massa, no? Com un poc fer un spoiler. A més, em vaig adonar que era millor fer la portada en alguna cosa més xicoteta i més senzilla, una cosa, diguem-ne, més poètica o més simbòlica, menys narrativa, a mode, com si diguem, d'una imatge resum o una metàfora visual. Ho vaig decidir així per coherència amb el disseny i també perquè jo pretenia fer una mena de, a la meva manera, una mena d'homenatge a les portades dels llibres de l'època victoriana. Ahir és quan me vaig decidir per la coberta, que és la definitiva, aquesta. Es representa a Proserpina arribant des de l'inframón, com cada any, anunciant la primavera, a llums d'una oroneta. I amb ella la primavera, el sol, la llum, la fertilitat de la terra, la eclosió de les flors, etc. Si us fixeu, d'una magrana a la mà, perquè en moltes ocasions Proserpina és representada amb aquesta fruita a la mà perquè és un símbol de fidelitat i fertilitat. La magrana, de fet, és important al mite. Proserpina s'alimenta només de grans de magrana durant la seva estància a l'Avern i menja tants grans com mesos ha de romandre allà dins, no? Tants com duren l'hivern i la tardor.